El 2018 els 100 CEOs més importants dels Estats Units van firmar un manifest en el qual van acordar que les empreses tenien que tenir propòsit. I què vol dir tenir propòsit? Vol dir que tenen que mirar més enllà de la compta de resultats. Una vegada les empreses tenen clar quin és el seu propòsit, hi ha una eina que és molt interessant per poder arribar als consumidors, per poder arribar als grups d'interès, que és el branded content, que és contingut de marca per transmetre els valors i l'essència d'aquesta marca més enllà del que serien els beneficis que té com a producte o servei. Un exemple de branded content en propòsit que hem tingut aquí a Bakery Group va ser amb la Caixa, en el qual el que volien fer era posar de manifest que la societat prengués consciència sobre la soledat no desitjada. Llavors el que varen fer va ser una sèrie de campanya de conscienciació en el qual el claim, l'eslògan, no era llama a la puerta, truca a la porta. Aquesta campanya va anar des d'unes banderoles fins a una sèrie d'esdeveniments en una sèrie de ciutats de tota Espanya i també va cristal·litzar amb un branded content audiovisual, un microdocumental, en el qual s'hi parlava i estava protagonitzat per gent gran que gràcies al programa de la Caixa va poder trobar una solució a aquesta soledat no desitjada.